Gràcies. Molt amables. Benvinguts al Gran Dictat. Gràcies per aquests aplaudiments. El Gran Dictat, el concurs que ens vol ajudar tots plegats a destrossar una miqueta menys el català. Jo sóc l'Òscar Dalmau i ja puc anar entrenant al gimnàs, que mai em posaré com a monitor. Això sí, a la mínima que vaig a la xarcuteria, sempre em poso com el xarcuter. Es posin com es posin, els que han d'entrejar el plató són els concursants d'avui. Endavant! Amb ells passarem tot el Gran Dictat d'avui. El primer concursant d'avui és, com sempre, de l'esquerra de l'Eixample de Barcelona, però no és el Pau Sabater, és el Jaume Vidal. El Jaume, per una paraula, no es va endur el pot en l'últim programa. Recordes quina paraula era, Jaume? Estafisàgria. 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 Ho hauries de recordar millor. Però, clar, no la recorda bé perquè la va fallar, clar. Doncs bé, te la tatuaràs al front? Crec que sí, perquè tinc prou front per tatuar-me. Bé, tot i no endur-se el pot, va pessigar un bon grapat d'euros en la seva primera participació al programa. 850, Jaume, enhorabona. Bé, en segon lloc trobem el Pau Sabater. Va ser derrotat pel Jaume i per això avui el tinc una miqueta més lluny. Va. Trobes a faltar el meu perfum, Pau? Sí, sí. Bé, el Pau arriba al seu programa número 56 i d'uns quants euros més que el Jaume. Porta guanyats 33.750 euros. I la nova concursant de 8 a 21 anys, no ve de l'esquerra de l'Eixample, és l'Alba González. D'on vens, Alba? De Cassà de la Selva. De Cassà de la Selva. Si li dieu una cosa a l'Alba i no us fa cas, no li podreu dir allò de que parlo en xinès o què? No, us enxamparia, perquè l'Alba sap xinès. Oi que sí? És cert. Com es diu el Gran Dictat en xinès? Ta ting xie. Més o menys. I estic enamorada de l'Òscar Dalmau. Wo hen ai, Òscar Dalmau. Gràcies, Alba, encara que sigui xinès. Doncs bé, Jaume, Pau i Alba, us recordo que avui al pot del Gran Dictat hi ha 5.325 euros. I avui començarem jugant amb les definicions, unes quantes definicions que jo us deixaré anar i, per tant, us demanaré que poseu ara mateix les mans damunt la taula, just al costat dels pulsadors, que s'activaran ara mateix. Atenció a la primera d'avui, exclamació d'alegria amb què dediquem llarga vida als nuvis i alguns al rei. Amb la B baixa, 5 lletres, ara sí, Pau. Visca. Visca. Molt bé, visca els nuvis. Consciència de la pròpia identitat que el cristià no té massa inflada, amb la E, 3 lletres. Pau. Hòstia, no el veig. No, doncs, Alba, rebot. Consciència de la pròpia identitat que el cristià no té massa inflada. No, doncs, rebot, Jaume. Ego. Ego, correcte, l'ego. Peça de roba escolar en què ma mare em va brodar nom i telèfon perquè m'escapava, amb la B, 4 lletres. Aquesta, Jaume? Bata. Bata, a la bata, correcta. Llaminadures que les senyores grans obren fent molt soroll als teatres, amb la C, 8 lletres. Pau? Caramel. No és correcte. Alba? Crispetes? No. Ai! Tampoc. Jaume? No ho sé. Mira que ho tenies bé. Caracol. Digue-li tu, Pau. No, home. Caramels. Caramels, era en plural, era en plural. Cap dels tres s'endurà aquests 10 punts. Si dic llaminadures... Doncs la següent diu posició corporal que t'ensenyen a classe d'acroioga o en el Kama Sutra, amb la P, 7 lletres. Pau. Postura. Postura, correcte. Bastonets de pasta de farina que el Jack Lemmon estampà a la paret de l'apartament, amb la E, 10 lletres. Aquella pel·li, Jaume. Espaguetis. Espaguetis, correcte. Barreja de fenòmens atmosfèrics que no saps si vol ser sòlida o líquida, amb la A, 8 lletres. Pau. Aiguaneu. Aiguaneu, correcte. Tisora feta d'esquena a la porteria provinent d'un país sud-americà molt allargassat, amb la X, 6 lletres. Terme futbolístic, Pau. Xilena. Xilena, correcte. Alba, què? És que sí, no... Ai... Va, vinga, a veure aquesta. Ho és un vídeo que es propaga per la xarxa a tanta velocitat com la grip, amb la B baixa, 5 lletres, Pau. No la sé.
Doncs ara sí rebotarem, Alba. Aquesta és la teva. Tampoc? Amb la B baixa, un vídeo que es propaga per la xarxa a tanta velocitat com la grip? No? Doncs rebot, Jaume. Viral. Viral, viral, correcte. La següent diu: meitat del diàmetre que trobes a la roda d'una bici o just abans del canell, amb la R, quatre lletres, Alba? Radi. Radi, correcte, sí senyora. O és l'esperit que t'envaeix a final d'any i et regala algun quilo més del compte, amb la N, vuit lletres, Alba? Nadalenc. Nadalenc, correcte. Guaita, ara remuntaràs. I l'última, aparell per fer números, aparell per fer números que em faria semblar una hostessa de l'1-2-3, aquell concurs amb la C, 11 lletres. Pau. Calculadora. Calculadora, correcte. L'aparell per fer números, la calculadora. Doncs els últims 10 punts se'n van cap al marcador del Pau, que de moment encapçala aquest marcador. Amb 50 punts 40, el Jaume 20, l'Alba. Som-hi, Jaume, que arribem a la segona prova i avui al Gran Dictat recuperem el diccionari il·lustrat. En un minut hauran de trobar tres paraules. Jo us donaré una sèrie d'imatges que us funcionaran com a pistes. Les primeres imatges per tu. Doncs aquí les tens. Un pastís d'aniversari i un munt de tasses de colors, correcte. Següents dues imatges. Muntanyes i un fotograma de la pel·lícula Rec 3, serra, una serra mecànica, correcta, o una serra de muntanyes. I aquesta ja vas bé, ja. Una pela de plàtan i algú caminant. El verb relliscar, correcte, Jaume. Han sobrat 22 segons, eh? Endavant, moltes gràcies. 60 puntets pel Jaume, que s'endú d'aquest diccionari il·lustrat. Doncs bé, obrirem la primera pàgina del diccionari il·lustrat pel Pau. Endavant. Aquí tens les imatges. Un tub de cola. Sí. I següent. Aquest munt de llaminadures. Vol passar la següent? Sí. La següent, doncs mira la Mireia Belmonte. Lluint una medalla. Guanyar una medalla, guanyar la loteria, correcta. La següent. Doncs aquí tenim una safata. Podem passar a l'altra, a la primera? Sí, tornem a la primera. És que ara se m'acorda. Ara sí? Sí. Pega. Ara, pega. Pega dolça. O la pega, aquesta cola. Doncs va, que te'n queda una. Fixa-t'hi. Hi ha una safata, sí, amb el que jo diria, damunt del llit, que podria ser un esmorzar, una imatge de missa, algú preparant un dinar familiar. Molt bé. Diumenge. Ai. Diumenge era l'última paraula. Aquesta no l'hem tret, Pau, però un parell sí. Per tant, 40 punts. 40 punts més pel Pau. I temps ara per l'Alba. Doncs, Alba, per tu també tinc un munt d'imatges. Vols veure les dues primeres? I tant. Vinga, som-hi. Aquí les tens. Un tros de pollastre. I unes cames. Vas bé. Un mot en comú entre totes dues imatges. La cuixa. Correcte. I aquesta. Un cambrer. Bé, de fet, en són uns quants, que duen copes de cava. I això com comença, això? Va provant, l'Alba va provant. Jo diria que t'has deixat la lletra, la inicial. Ara, amb S comença, això. És un terme comú entre els cambrers i... també doncs el podem trobar. Passem a la següent. Doncs mira, la següent hi tens el Tomàs Molina i una bola de vidre. Sembla una bruixa. Què fa la bruixa? També el Tomàs Molina. Ai, anaves bé, anaves bé. Predicció. Fan prediccions.
pila que ens quedava per aquí penjada era safata. La safata d'un cambrer o la safata d'entrada del correu electrònic. Doncs, Alba, una per tu, 20 puntets, ja pots venir a fer-me companyia perquè tornarem a la taula. Endavant. Doncs bé, això és un no parar, el gran dictat, ja ho sabeu, no ens aturem mai. La tercera prova arriba ara mateix i els hem fet tornar a taula perquè ara estareu còmodament asseguts en aquesta taula del gran dictat per intentar trobar unes quantes paraules amagades, intentar resoldre anagrames. Comença el Pau. Ah, no, calla, que això és el costum. Comença el Jaume. Avui sí, Jaume. Vinga, el primer anagrama per tu és el de cué. No és la cara de la moneda. Creu. Creu, correcte. Si no traies aquesta, ja, pleguem, eh? Balisa. És una maleta. Els gats la prefereixen al sabó. Saliva. La saliva, correcte. Van llepant i es van rentant. Dinaret. Parar els peus. Passem. Doncs la següent és anascot. Busquem l'anagrama d'anascot. Regió d'Itàlia famosa pel sol que hi fa. Toscana. La Toscana, correcte. Doncs te'n queda una i pràcticament mig minut. Dinaret. Parar els peus. Internet. Ve jugant amb les lletres. Detenir. Detenir, correcte. El Jaume i Arreia donant-ho ja per perdut. No, home, no. És qüestió d'anar combinant les lletres. Doncs combinant les lletres de dinaret, arribàvem a detenir, correcte, Jaume. 4 de 4, eh? 80 punts. Directe cap al gran dictat final, el Jaume. Pau, el teu torn. I el primer anagrama per tu és el de caspa. I guardem els cucs de seda, diu la pista. Capsa. Una capsa, en una capsa, correcte. Esdentar. Qualitat d'algú dolç i del formatge tou. Tendresa. Tendresa, correcte. Teràpsids. Fer perdre el fil. Despistar. Despistar, correcte. Doncs va, 36 segons. Te'n queda una. Intestia. O és l'amor de l'odi. O és l'amor de l'odi. Intestia. Antítesi. Antítesi. L'amor és l'antítesi d'odi. Doncs... molt bé, Pau, que no es despenja. El Pau Sabater, 4 de 4, 80 punts també per tu. I ara és el torn de la nova cara, el gran dictat d'avui, l'Alba. Vinga, som-hi, Alba. El primer anagrama per tu és el de volcà. Pot ser neutra, oberta o tancada. Vocal. Vocal, correcte. Anagrama dubtable. Te la veus i no t'agafa mal de panxa. Potable. Potable, l'aigua potable, correcte. Retalli. Al peu de la lletra. Literal. Literal, correcte. Doncs frena, Alba, frena. 39 segons, eh? L'últim, passamà. Se'n fan torrons contundents. Se'n fan torrons contundents. Massa pa. Torrons de massa pa. Correcte. Molt bé, Alba. Doncs l'Alba, que tampoc vol despenjar-se del gran dictat i s'endú els 80 punts en joc d'aquesta prova. Doncs ara, abans de passar a la següent, repassarem marcadors per comprovar com va això. De moment, guanya el Jaume per poc. 180 punts, 170 el Pau, 120 l'Alba. I ara, sisplau, atenció, perquè el català mal escrit és com un constipat mal curat. Benvinguts a una nova lliçó de català incorrecte, una secció per ajudar-vos a destrossar una miqueta més el català. Avui, el català incorrecte a la muntanya. Si caminant per la muntanya trobeu un tancat, no feu cas als cartells que diguin «poseu el fil». En català incorrecte heu de fer cas als cartells que diguin això. «Poseu el fill». O sigui, a canvi de posar el teu fill en un arbre, pots continuar caminant. Sort que no fan el mateix els peatges de les autopistes, perquè si no... doncs bé, fotografies com aquesta ens interessen. Si en teniu, ens les voleu fer arribar a tv3.cat/elgrandictat. Nens i nenes de Catalunya, si les úniques assignatures de l'escola que us van bé són el català i la plàstica, enhorabona. Us necessitem el gran dictat. Dibuixeu com us agradaria que fossin les ulleres del Lletra a Lletra i jo les fabricaré pels nostres concursants.
bicicletes, pingüins o unes autèntiques ulleres de sol. A aquestes me les quedo. I si els pares volen presumir, canviïn les vostres propostes. Hola, Jaume. Què tal? Hola. Mira, que et presento les ulleres que avui, tot i el seu aspecte, et puc dir que venen de l'Àfrica. De l'Àfrica Jimeno, que és la nena que ens les ha dibuixat i nosaltres, doncs bé, les hem confeccionat. Molt maques. Espero que us agradin. Doncs, gràcies, Àfrica, pel teu disseny d'ulleres. Salutacions a la Garriga, d'on és l'Àfrica, allà al Vallès Oriental. Ara que ve Nadal, la mar de mono, està, Jaume. Doncs atenció, perquè et canto la primera paraula, eh? Som-hi. Atur. A-T-U-R. Correcte. Sonda. S-O-N-D-A. Correcte. Cloure. C-L-O-U-R-E. Correcte. Llitet. L-L-I-T-E-T. Correcte. Pulmó. P-U-L-M-A o amb accent tancat. Correcte. Cervesa. C-E-R-V-E-S-A. Correcte. Temàtic. T-E-M-A amb accent obert, T-I-C. Correcte. Descansat. D-E-S-C-A-N-S-A-T. Correcte. Avellaner. A-V-E-L-L-A-N-E-R. Correcte. Pessimista. P-E-S-S-I-M-I-S-T-A. Correcte. Corrosió. C-O-R-R-O-S-I-O amb accent tancat. Correcte. Autoservei. A-U-T-O-S-E-R-V-E-I. Correcte. Inspectors. I-N-S-P-E-C-T-O-R-S. Correcte. Expressiva. E-X-P-R-E-S-S-I-V-E-I. Correcte. Republicà. R-E-P-L-U-B... No, torna-hi, republicà. R-E-P-L-U-B... No, torna-hi, republicà. R-E-P-U... Ara sí que anaves bé. M'hi col·locaves una L per aquí, Jaume, però bé, fins a republicà 14, per tant, 140 punts més per tu, Jaume. Enhorabona, bon lletra a lletra. Doncs ara és per al lletra a lletra del Pau. Aviam. Col·loca les ulleres, Pau, t'agraden? Sí, molt entranyables. Són de l'Àfrica, tu, escolta'm. Doncs, Pau, atenció, eh? Perquè la primera paraula per tu és... Estil. E-S-T-I-L. Correcte. Curós. C-U-R-O amb accent tancat, S. Correcte. Diputat. D-I-P-U-T-A-T. Correcte. Lleuger. L-L-E-U-G-E-R. Correcte. Nivells. Com? Nivells. N-I-V-E-L-L-S. Correcte. Gerència. G-E-R-E amb accent obert, N-C-I-A. Correcte. Cocodril. C-O-C-O-D-R-I-L. Correcte. Abatible. A-B-A-T-I-B-L-E. Correcte. Teòleg. T-E-O amb accent obert, L-E-G. Correcte. Sacrificar. S-A-C-R-I-F-I-C-A-R. Correcte. Mig temps. M-I-G-T-E-M-P-S. Correcte. Bellugadís. B-E-L-L-U-G-A-D-I amb accent S. Correcte. Calcomania. C-A-L-C-O-M-A-N-I-A. Correcte. Xafardejar. X-A-F-A-R-D-E-J-A-R. Correcte. Adheriment. A-D-H-E-R-I-M-E-N-T. Correcte. Marsupial. M-A-R-S-U-P. Temps! Doncs fins aquí, Pau, 15. A marca habitual. Sí, senyors. 150 punts. Un clàssic, aquesta puntuació en lletra a lletra del Pau. Ja ens hi té acostumats, als 150 punts. Doncs, Alba, a fer-ho bé, això, també. Preparada? Doncs som-hi. El primer mot per tu és... Cruel. C-C-R-U-E-L. Correcte. Tripa. T-R-I-P-A. Correcte. Portera. P-O-R-T-E-R-A. Correcte. Rèptils. R-M accent obert, P-T-I-L-S. Correcte. Caritat. C-A-R-I-T-A-T. Correcte. Saturada. S-A-T-U-R-A-D-A. Correcte. Diftong. D-I-F-T-O-N-G. Correcte. Autònom. A... U-T-O amb accent obert, M... No, torna-hi, autònom. A-U-T-O amb accent obert, N-O-M. Correcte, mal de cap. M-A-L-D-E-C-A-P. Correcte, conductor. C-O-N-D-U-C-T-O-R. Correcte, filament. F-I-L-A-M-E-N-T. Correcte, metròpoli. M-E-T-R-O amb accent obert, P-O-L-I. Correcte, copisteria. C-O-P-I-S-T... E-R-I-A. Correcte. Embalums. Perdona? Embalums. E-M-B... Sí? L... No, torna-hi. E-M... Una A després de la B. Doncs bé, Alba, 13 paraules, 130 punts per tu, sisplau. Ja podeu anar passant. Jaume, Pau i Alba,
Jaume aquí i l'Alba i el Pau aquí. Exacte, que quedem ben repartidets, perquè des de casa ara mateix us estem veient i s'estaran preguntant qui d'aquests tres passa el gran dictat final. Doncs ara ho sabrem. Doncs, guaita, repeteixen el Jaume i el Pau, empatats a 320 punts, eh? Quina igualtat entre aquests dos homes. Doncs vinga, us veig a la taula, ja podeu anar passant. I jo em quedo amb l'Alba. Alba. Què hi farem? Què hi farem? Què hi farem? Què hi farem? Bé, moltes gràcies per haver vingut. Igualment. Amb bon humor. A jugar. I no volem que cap concursant marxi del gran dictat sense un gran regal. Si t'agrada la cuina dels grans xefs catalans, estàs d'enhorabona, Alba, perquè tenim per tu l'encenedor dels fogons dels germans Roca. Si tens vitroceràmica, em sap greu, però... Tens gas a casa? Sí, tinc gas. Oi, que bé. Doncs mira, guaita. Això per tu. Perfecte. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Adéu-siau. Ni la llengua, ni un càmera traient la llengua, vine a concursar al Gran Dictat. Truca al 93 552 63 89 o envia un missatge electrònic a elgrandictat@tv3.cat. Dos, cinc. 5.325 euros dins el pot del gran dictat avui. I s'enfronten, tornen a enfrontar-se, el Jaume i el Pau. Per segon cop consecutiu, el Pau Sabater de Barcelona, 56 programes, 33.750 euros, contra els dos programes del Jaume i 850, de moment. En el primer enfrontament va guanyar el Jaume. Qui guanyarà en aquest? De moment ja heu vist que van força igualats, perquè heu empatat fins i tot a punts, i és difícil empatar a punts perquè n'hi ha molts en joc. Doncs bé, Jaume, Pau, bona sort, o molta sort, per tots dos, perquè aquí comença el gran dictat final. Primer nivell, 5 paraules. I 15 euros per paraula ben escrita. La primera... Caldo. Caldo. També se'n diu brou. C-A-L-D-O. Doncs comenceu bé. Abús. L'acció d'aprofitar-se amb excés d'alguna cosa. Abús. Amb B i una U accentuada. Correcte. Artificiosament ben educat. Finolis. L'heu sentit a dir? Aquest és un finolis. La tercera també és correcta. La quarta és clicar. Clicar. Pitjar un botó del ratolí d'un ordinador per tal de validar una ordre. Clicar. 4 de 4. I la cinquena és peixera. Peixera. I jo diria que aquesta també la teniu bé. Per tant, 5 paraules dictades, 5 encerts. Empateu a 75 euros. I ara us deixo respirar una miqueta mentre vaig fotent tot aquest rotllo. Però s'acaba ràpidament, el descans, perquè arriba al segon nivell. 4 paraules més. 25 euros cadascuna. Agregat. Agregat. El conjunt o suma de diferents coses o persones. Agregat. 6 de 6. La setena. Osteòpata. Osteòpata, l'especialista en el tractament de les afeccions òssies. Doncs ja en tenim una altra. La vuitena és usura. Usura, el delicte comès per qui presta habitualment diner amb interès desproporcionat. Alguns bancs. Usura. Correcte. USURA, doncs l'última, competència.
A veure aquesta, la competència. Si no la fem bé aquesta, després ens piques la cresta, no? Us pelaré. Competència. A veure si sou competents. Doncs sí, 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 molt competents. Igualadíssims. Ara, 175 euros, eh? No es vol desempallegar ni l'un ni l'altre. Doncs 9 de 9. Ens en queden cada cop menys. Ara esteu a 6 paraules d'endur-vos al pot. 5.325 euros en joc avui al gran dictat final. Passem al tercer nivell. 3 paraules. 75 euros per paraula ben escrita. Desconhortar. Desconhortar. Privar de conhort, d'ànims, algú que està batut. Ben col·locada aquesta H intercalada darrere de la N. Bé, 10 de 10. L'onzena. Evolvent. Evolvent. És una corba descrita per un punt arbitrari d'una tangent mòbil que roda sense lliscament sobre una corba, la qual és anomenada evoluta. Evolvent. He vist dubtes aquí, eh? Ja no la teníem tan clara com... agregat. Evolvent, doncs no, per no tenir-la clara, l'heu escrita correctament. Això va amb dues ves baixes, dues ves baixes, i això vol dir que ara mateix esteu a 4 d'endur-vos al pot. L'última d'aquest tercer nivell és... Gaia Semipal. Pensava que m'anàveu a menjar. Heu fet tots dos amb el coll, com a girafes. Gaia Semipal. És d'heràldica? Sí, senyor. És un terme propi de l'heràldica. És que ho saps tot, Pau. No, bueno, com escriure-la, no? Gaia Semipal. Peça composta resultant de la unió d'una gaia al cap i la meitat d'un pal. La pots tornar a dir? Gaia Semipal. M'hi heu col·locat un guionet. Ai, els guionets. De vegades juguen el seu paper a la llengua catalana. En altres moments sembla que hi hagi d'haver un guionet, però no hi va. Doncs aquesta la teniu tots dos. Ben escrita. Bé, això anava amb guionet. Doncs, de moment, 12 paraules dictades, 12 encerts. Esteu a 3 d'endur-vos al pot. Atenció perquè arriba al quart nivell. Les següents dues paraules. 150 euros. Els primers 150 per vaccinar. Vaccinar. L'etapa inicial del neolític a la Indoxina. Vaccinar. Puc fer la meva pregunta habitual? Pregunta, pregunta. Està dedicat a algun científic o algun... Doncs us diré que és un terme d'arqueologia que pren el seu nom de la regió vietnamita de Bac Son. Vaccinar. Pren el seu nom de la regió vietnamita de Bac Son. Ah, coi. I veig que... Va, veig que aneu canviant, eh? Sí. El vietnamita el tenim una mica rovellat. Ja, ja, ja. Bé, aneu fent. Aquest so... vaccinià... Aquest so que va darrere de la primera vocal, que us diré ara que és una A, aneu bé, aquest so era una C. Vaccinià. B-A-C-S-O-N-I-A amb accent. Cap dels dos, eh? Per una lletra, cap dels dos s'endurà el pot de moment per una lletra. Per culpa d'aquest vaccinià.
Doncs bé, continuem, perquè encara hem de decidir el guanyador del gran dictat d'avui. Empat a 400 euros. A veure si aquesta desfà l'empat. Habub. Habub. Tempesta de sorra que es desplaça de l'est a l'oest, pròpia del Txad i del Sudan. Prové de l'àrab. Habub. €150 en joc. El pots tornar a dir? Habub. Ja està. Aposteu tots dos per dues Bs. Podem canviar encara? Sí, home. Encara hi ha temps. Habub. Ah, coi, ja sé per on vas, Jaume. El Pau també hi anava per aquí. Una K, que això anirà amb K quan bac. Doncs només un de vosaltres la té ben escrita. I és qui, de moment, s'endurà el gran dictat. Per 150 euros, aquesta és la diferència amb la qual ens plantarem al cinquè i últim nivell, l'última paraula. I molta atenció, perquè aquesta val 300 euros. Atenció a l'última. Stokes. Stokes. Unitat de viscositat cinemàtica del sistema sexagesimal, equivalent a un centímetre quadrat dividit per segon. És un terme de física. Stokes. Pregunta, Pau, pregunta. Sí. Te l'estàs fent a sobre. Sí, exacte. Està dedicat a algun indesitjable, amb un nom impossible de pronunciar, que s'hagués dedicat a la matèria. Doncs és un terme de física que prové del nom d'un físic. Curiosament. Què es deia? George Gabriel Stokes. Per tant, com es deu escriure aquesta paraula? Stokes. 300 euros. En joc. 150. La diferència ara mateix als marcadors. El Jaume ja la té, en principi, i el Pau, que s'hauria d'anar decidint. Ja m'ha decidit. Doncs, fetes les apostes, ara haurem de comprovar. Guanya un de vosaltres per 150 euros, però n'hi ha 300 en joc. Com us dic sempre, el gran dictat pot passar encara qualsevol cosa quan arribem amb diferències menors del que val l'última paraula. Resoldrem. Comprovarem si algun de vosaltres la deu haver escrit bé. Doncs qui anava perdent s'endurà el gran dictat d'avui. Qui perdia per 150 euros s'endú el programa, s'endú el programa d'avui, el gran dictat final, per 150, justament. I qui anava perdent fins a aquesta última paraula és el Jaume. 700 euros més per ell. Déu-n'hi-do, torna a batre el Pau Sabater. Torna a batre el Pau i ja s'endú 1.550. Encara hi queden uns quants programes, per arribar als 33.750 del Pau. Però bé, sembla ser que hem trobat un bon contrincant pel Pau. El Jaume i el Pau tornaran a fer-nos companyia al pròxim gran dictat. Us hi esperem aquí a TV3. Adéu-siau. Bé, Jaume, Gràcies. Molt bé. Gràcies. Aquest sprint final. Gràcies. Pau. Bravo,